Des d'IDEM-TV hem entrevistat a un líder històric del moviment LGTB a Catalunya, Jordi Lozano González, més conegut com a Jordi Petit. Va entrar al Front d'Alliberament Gai de Catalunya, associació LGTB de Ghana de l'Estat i de Catalunya, i va impulsar en els anys 80 l'entitat que avui coneixem com a Coordinadora Gai Lesbiana, de la qual és president honorífic en l'actualitat. També va ser secretari general de la International Lesbian and Gay Association ILGA entre 1995 i 1999. Ha estat Creu de Sant Jordi i autor dels llibres 25 años más, una perspectiva sobre el estado, el presente y el futuro del movimiento de gays, lesbianas, bisexuales y transexuales i Vidas de Arcoiris. Petit analitza per nosaltres el passat, present i futur del moviment LGTB tant des d'un punt de vista polític com social. Conta'ns una mica l'evolució que hi ha hagut en la situació de l'homosexualitat tant a nivell legislatiu com social, com associatiu, fins i tot també des d'un punt de vista, diguem, de vida més quotidiana en els últims, des dels anys que fa que estàs en l'activisme gai. Bé, pel que fa a l'estat espanyol, hem de dir que, com diu Empar Pineda, l'activista lesbiana més veterana, és sorprenent que un moviment que té unes idees i uns objectius a llarg plaç els assoleixi pel que fa a la normalitat legal amb 30 i pocs anys, és a dir, el que diríem el dret de matrimoni i d'adopció. A banda de que aquest debat, que va ser molt intens, va ser un debat que, a més, va servir per seguir fent pedagogia i gràcies als mitjans de comunicació del que volia dir l'homosexualitat, del que volia dir la capacitat d'estimar, perquè un dels estigmes o dels prejudicis que sempre ens ha caigut damunt dels gais és que només parlem de sexualitat. I jo penso que s'ha de parlar de sexualitat i afectivitat. No tot és, diguem, l'aspecte del ple, que està molt bé, sinó que la persona que és homosexual o bisexual doncs té les mateixes emocions, tant a nivell afectiu com les mateixes, diguem, necessitats i capacitats de ple a nivell sexual. Vull dir, no hi ha diferència ninguna a banda de l'autorepressió. Jo soc dels que vaig caure en mans de l'Opus Dei per fer automortificació amb silicis respecte d'aquesta anormalitat, o d'altres coneguts que es van sotmetre voluntàriament a teràpies d'electroxoc. Jo també he conegut gent que m'havia explicat que també s'havia sotmès a teràpies o a tractaments, per exemple, de testosterona, per a la idea de que la testosterona tenia que dotar-te de més masculinitat i fer-te més heterosexual. Exacte. La testosterona és una hormona que simplement desenvolupa els trets masculins en el sentit de pèl, amb el sentit de veu més greu i en els sentits de desig. I si el desig està orientat cap a un cantó, doncs simplement el que passava és que el desig augmentava i no hi ha cura. És a dir, en el sentit, diguem, absurd, però recentment l'estat de Califòrnia ha fet la primera llei al món contra la cura dels homosexuals, perquè allà hi ha diverses confessions religioses que intenten fer aquests canvis de la mà d'alguns psiquiatres absolutament infidels a el que és la ciència i amb unes, diguem, prèdiques que el que fan és destruir aquestes persones que surten desfetes a nivell psicològic i amb greus problemes de relació amb els altres, depressions, etc. I quin valor té, per exemple, aquest exemple que has posat de Califòrnia en l'evolució, diguem, de la situació de l'homosexualitat, tant des d'un punt de vista legal com des d'un punt de vista social, perquè aquí s'ha assolit el matrimoni, però allà estàs explicant que s'ha assolit una cosa més enllà, que és com penalitzar l'homofòbia. Exacte. De fet, el Codi Penal té elements, el Codi Penal del 96, que penalitzen els delictes que tenen l'afegit de la discriminació per motiu de gènere,
sexe, ètnia o orientació sexual, i l'actual Estatut de Catalunya preveu una llei en aquest sentit, tot i que ja l'Estatut actual té una sèrie de premisses de protecció i de lluita contra l'homofòbia. Però el que succeeix és que potser les últimes generacions de joves i gais, al no haver viscut, lògicament, doncs, tots els antecedents de la persecució policial i de l'autorepressió, a vegades donen menys valor a un element que sí que ens permet establir un termòmetre, que és la injúria en el llenguatge popular. L'Ajuntament de Barcelona fa més de 2 anys va fer una enquesta per veure una mica, copsar l'estat de la comunitat LGTB, i hi havia un percentatge notable de gais i lesbianes que els era indiferent escoltar insults homofòbics, la qual cosa vol dir que s'han acostumat a conviure amb una certa homofòbia que de cap manera no es pot tolerar. D'alguna manera creus que estem... Com es vivia abans? Què és el que no es valora ara mateix en les noves generacions? Quina és la diferència en la vida quotidiana a l'hora de relacionar-se amb altra gent, d'anar a locals o de viure la pròpia homosexualitat de fa, posem, 40 anys, 50 anys, ara mateix? Hi ha molts elements, és a dir, fa 40 anys això era algo que s'amagava en la família, en els amics, en la feina i a tot arreu, i que, com he comentat abans, feia que els propis homosexuals, homes o dones, es suïcidessin. I no sabrem mai quants es van suïcidar ni quants van marxar a l'estranger. En aquella època, que 2 noies visquessin juntes no tenia importància, però que 2 nois visquessin junts en seguida eren denunciats per la policia, la qual cosa ens ha demostrat que aquestes denúncies venien del veïnat, venien de la gent que volia mantenir aquella moral del nacionalcatolicisme, perquè la policia estava més entretinguda en perseguir els presos polítics. Clar, d'aquella situació a l'actual, doncs les generacions noves no ho han viscut i, a més, no s'ha pogut transmetre aquesta memòria històrica per molts factors, perquè quan ets petit a casa aquestes coses no es comenten, perquè els pares no saben quina serà la teva orientació sexual, més aviat et tracten amb la premissa de que seràs heterosexual. La diferència estaria en el cas, per exemple, d'un nen o una nena gitana que sigui discriminat a l'escola. A casa tindrà suport, té els seus iguals i, per tant, viurà d'una manera amb major suport la situació de discriminació per diferència. En canvi, en el cas de gais i lesbianes joves, en principi és un tema que es viu amb molt aïllament, i per això hi ha una dada molt significativa relativa als suïcidis a Europa, i és que amb la mateixa franja d'edat entre joves, adolescents, homosexuals i heterosexuals apareix quasi el doble de percentatge de suïcidis entre homosexuals que se sàpiga, perquè de vegades els pares no saben, no entenen per què aquell fill o aquella filla s'ha tirat pel balcó o s'ha enverinat o s'ha tirat al tren, i potser al cap de molts anys troben amagat en algun lloc de la seva habitació una carta o una revista que desvetlla això. Per tant, jo diria que les noves generacions, més enllà dels joves, sinó aquelles generacions que avui tenen 20 i pico d'anys o al rodó dels 30, estan visquent la seva homosexualitat amb molta autoestima. És a dir, aquest ha estat un factor fonamental. És a dir, hem avançat moltíssim amb el que és l'autoestima des de fa 40 anys fins avui. I això és un element
clau per ser feliç. I perquè es facin una idea, jo tinc entès que hi havia casos de gent fa 40 anys o així que podien ser denunciats no ja només pels veïns, sinó per la seva pròpia família. Sí. O també m'havien comentat casos de la gent estava igual en locals o en espais de relació amb l'estrès, amb la por de que pogués ser detingut o de la policia. Igual explica una mica això, perquè jo crec que ara la gent que és més jove no pot entendre això. Doncs, bueno, ens hauríem de fer la idea de qualsevol discoteca o bar de copes en què la gent està amb el cor encongit per si hi ha una arribada de la policia i una identificació de la gent, per diverses raons, perquè en aquell moment això podia comportar l'aplicació de la llei de perillositat social i el que se n'assabentessin a la feina, possible acomiadament, la família i no parlem ja dels homes o dones casats i casades. Per tant, era una situació molt tensa i fins i tot al principi tan clandestina que recordo el cas d'un bar de Sitges que hi havia una camarera, la Júlia, que passava d'una taula a l'altra, és a dir, els nois, bueno, els homes anaven allà, cadascú s'assentava en una tauleta i ella, al passar les copes, passava missatges escrits d'una tauleta a l'altra perquè no hi havia altra manera de fer-ho més dissimulat. Un dia va arribar una persona molt desconeguda, amb un traje molt seriós, i tothom es va esparverar que no fos un policia secreta. I el gerent va dir, anem a aclarar-ho. Es va sentar al seu costat i li va posar la mà al genoll i encara són parella. No era un policia. Però, per exemple, hi ha un altre cas molt simpàtic, que és com passava a Holanda. A Holanda tenien una altra estratègia. Els locals eren mixtes de gais i lesbianes. I llavors, quan se sabia que podia arribar la policia secreta, el que feien era encendre una llum i canviar un mussol dissecat de lloc, i llavors immediatament els nois es barrejaven amb les noies, de manera que quan la policia entrava trobava un bar mixta. Jo penso que no podem oblidar el pub Daniels, que va existir al final del franquisme, on la seva gerent, que ja és morta, va fer una defensa aferrissada del local, de la intimitat del local, de la privacitat de les seves clientes i de les burles de la policia, que les tractava de prostitutes, perquè la policia, allò que estiguessin dones soles els hi semblava que podia anar per aquí, tot i que al final tot se sap. Després, fins a quan van durar, també perquè es fos una mica la idea, fins a quan van durar, diguem, d'alguna manera les redades o la possibilitat de que... Doncs van durar fins que el Partit Socialista va guanyar la majoria absoluta. Fins i tot, aquí a Barcelona va haver-hi la primera, jo crec, i única vaga de locals d'ambient de gais i lesbianes, perquè el governador civil de la UCD estava fent la vida impossible i anava tancant tots els bars amb excuses tècniques, és a dir, volia evitar, tot i que en aquell moment ja érem legals, volia evitar, diguem, el desenvolupament dels locals de trobada. I, bueno, va haver-hi un dia de tancament dels bars, vam tenir el recolzament de la Comissió de Drets Humans del Parlament de Catalunya i després, amb la victòria del Partit Socialista i el poder estar en els mitjans de comunicació, vam avançar moltíssim en poder fer molta pedagogia, sobretot per a aquelles persones que vivien en l'àmbit rural, que sempre ha estat molt més reaci, i per aquesta raó també és cert, tant a l'estat espanyol com a tot el món, que moltíssims gais i lesbianes o bisexuals han emigrat, així com transexuals, a les grans ciutats on hi ha menys control social i, per tant, hi ha major llibertat. Parlem una mica també de la teva experiència en el moviment gai, quan vas entrar o quan vas començar a participar en el moviment gai i, bueno, una mica quina va ser la teva trajectòria.
Bé, Quins han sigut els reptes o les dates més importants que hagis vist tu o consideres tu els moments més clau dins de la trajectòria que has tingut tu en el que és la reivindicació LGBT? Bueno, la primera ha estat fer pedagogia i en aquest sentit a les primeres entrevistes de ràdio i televisió anàvem sempre amb un metge i si pogués anar amb bata blanca millor, perquè el metge el que feia era dir no és una malaltia, perquè encara molts ho vivien així i la societat també ho considerava així. Per tant, per mi va ser molt important aquells primers anys 80 de desterrar la idea disparatada de que això és una malaltia. En segon lloc, va ser una data important aconseguir la legalització de les associacions de lesbianes i gais el 16 de juliol de 1980 i un altre moment que jo considero molt notable va ser la campanya Democràcies i Igualtat, que es va fer a nivell de l'Estat amb la ministra Matilde Fernández, que va permetre fer un spot que va passar 775 vegades entre totes les televisions de l'Estat per a combatre les discriminacions per tota mena de causes, inclosa l'orientació sexual, i després hi havia un vídeo didàctic d'11 minuts que es va distribuir a tots els instituts que depenien del govern central. Basura negra. Perro judío. Sudaca. Moraco asqueroso. Maricón. Inútil. Gitana. ¿Acaso te crees mejor que estas personas? Por todos, un respeto. En aquell cas, la Generalitat de Catalunya no va voler recolzar la campanya. I, finalment, si hi ha un moment especial i vivencial, ha estat bastant recent, quan, a través de l'Associació Internacional de Lesbianes i Gais, Antoni Poveda, que llavors era president de la Federació Estatal, i jo, solets, perquè el tema exigia moltíssima discreció, vam aconseguir l'acolliment, el refugi d'una transsexual d'un país africà que estava amenaçada de mort fins i tot en la premsa de la seva ciutat. Això et deixa com molt satisfet que a banda de lleis i de mobilitzacions i de coses genèriques i de contribuir al canvi d'actituds, també saps que has pogut contribuir a salvar una vida. Finalment seria, què queda, quina és la situació actual, com és la situació actual tant del moviment com de la situació de l'homosexualitat i la transsexualitat? Què queda per fer? Avançarem? Tirarem cap enrere? Bé, amb l'actual govern central tot apunta al retrocés, perquè l'educació per a la ciutadania ha estat escapçada de tot valor sobre gènere, homofòbia i racisme, i els enemics, diguéssim, de la llibertat sexual, com és el cas de la jerarquia catòlica, doncs són molt poderosos, i també és cert que el moviment s'ha relaxat bastant en funció de que hem obtingut una sèrie d'avenços legals i més o menys socials, la qual cosa significa que a nivell del dia a dia encara permaneix l'insult, la injúria, i també és cert que la percepció de que tot està aconseguit és una percepció bastant fora de lloc, en el sentit de que aquest baròmetre que són els suïcidis, que és el bullying als instituts i que és la injúria quotidiana, aquests insults que ens diuen que les coses no estan tan bé. Jo penso que hem d'apostar per la tercera edat de la gent gran,
que avui es troba discriminada en els centres i residències. I també, per mi, hi ha una frase fonamental, que és que ens hem de fer més visibles per arribar a ser indiferents. I després també havies comentat, també hi havia el tema, per exemple, de quin abordatge es fa des de l'actual govern central o autonòmic del tema de la lluita contra la sida. Com han afectat les retallades en aquest camp o quina valoració en fas? Bé, estic francament més que indignat pel fet de que la dissolució del Pla Nacional contra la Sida, que potser fa uns anys hagués estat un escàndol i notícia de primera plana, ha passat sense pena ni glòria, i això està desarmant a moltíssimes entitats que rebien uns recursos que s'utilitzaven per fer de pont entre les entitats i la gent en general. És a dir, que estem en un moment de creixement del desús, és a dir, o de retrocés de l'ús del preservatiu i, per tant, d'augment de les malalties de transmissió sexual, dels embarassos no desitjats, els avortaments en adolescents, i això és una bomba de rellotgeria per tota la societat d'aquí pocs anys. Per tant, és una agressió tremenda i un despreci a una feina de tantíssims anys d'entitats i d'un voluntariat que va néixer al caliu de tants difunts i de tanta tragèdia que les noves generacions no han viscut, però que va ser terrible en el seu moment.